Amb Sant Jordi a tocar l'activitat al Mercat de la Flor i la Planta Ornamental de Catalunya, situat a Vilassar, s'intensifica. Ja fa dies que els esforços es multipliquen per afrontar una jornada en la que s'espera arribar a la xifra màgica dels 7 milions de roses, el que representa un milió de roses més respecte a l'any passat. Mercè Martínez, presidenta del Mercat de la Flor i la Planta, un Sant Jordi que s'afronta amb optimisme. Què influeix que caigui en dimarts? Bueno, de fet, qualsevol Sant Jordi que cau en fi de setmana, la gent ens agrada sortir, és època de primavera, ens agrada marxar, llavors el Sant Jordi sí que sempre es veu molt desvirtuat. Quan cau entre mig de setmana és una gran celebració, està tothom treballant, llavors es nota moltíssim que tothom vol la seva rosa tallada o el seu roser. S'espera vendre 7 milions de roses. D'on provenen aquestes roses? Bé, la seva gran majoria en aquests moments provenen de Sud-amèrica, tant de Colòmbia com d'Equador, és d'on estan venint. Després hi ha un tant per cent petit que ve d'Holanda o inclús de Kènia. Però en aquests moments, com ja sabeu, només hi ha un sol productor de roses a Catalunya, i molt petit. Parlem amb l'únic productor de rosa catalana d'aquí del Mercat de la Flor i la Planta, de Pons i Fills, Joan Pons. Com pinta aquest Sant Jordi? Expliqui'ns una miqueta les perspectives. A veure, el Sant Jordi sempre és una bona diada per vendre roses. La perspectiva de rosa local o rosa comarcal o nacional, doncs pinten una mica fosques, perquè és difícil, és un cultiu car de fel i és un... I com que és car i hi ha molts de problemes, s'està deixant de fer tot el cultiu de roses. Joan Pons, moltíssimes gràcies i bon Sant Jordi. Gràcies a vosaltres. A la producció local s'està enfocant cap a altres bandes, s'està diversificant una miqueta cap a on va? Sí, de fet, estem contents perquè bueno, els pagesos sempre ens hem de reinventar d'alguna manera i com que el tema de la rosa en flor tallada ens portava molts problemes i la gent no era el que més els hi estava encaixant, en producte local, hem diversificat i el pagès s'està adaptant a fer roser amb test. Al final la comarca del Maresme és molt bona per reinventar-nos. Fèiem verdures, després flor tallada i ara fem molta planta en test. I és veritat que en aquests moments s'està fent molt de roser amb test, molt xulo, molt bonic. Mercè Martínez, moltíssimes gràcies i bon Sant Jordi. Moltes gràcies a vosaltres per venir. Salvador Serra, de Germán Serra, una miqueta aquesta aposta local pel roser de test com a alternativa, no?, per Sant Jordi. Com funciona? Notem que cada any va una mica a més. Potser perquè el tradicional és la flor tallada de la rosa, però el roser, clar, té una durada més llarga, no? Vull dir, el roser en si, després el pots plantar en un jardí o el pots tenir a sobre una taula. I és un dels productes que sí que notem que cada any va incrementant una miqueta més. Optimisme general del sector davant d'un Sant Jordi que promet ser màgic pel que fa a les xifres. Amb el regust agredolç, això sí, que menys d'un 1% de les roses són catalanes, i amb el contrapunt d'aquesta forta aposta de la producció local pels rosers amb test.